Hola, bona tarda, bon vespre. Avui fem el darrer ple dels dos que vam dir que es farien amb el Consell d'Infants i que ja l'havíem d'haver fet abans de l'estiu, però que no va ser possible degut a les circumstàncies que teníem. S'hauria pogut fer, però s'hauria hagut de fer telemàtic. I ens va semblar que, com que era un ple que també era el comiat de quatre membres d'aquest Consell d'Infants, que seria molt més agradable, molt més xulo i que estaria molt més bé que el féssim aquí presencial, com avui, encara que amb unes miques de restriccions, però que el féssim presencial, el poguéssim fer així tots juntets. Res, jo no diré gaire res, només que estem, jo personalment també, molt contents de la feina feta per tots aquestes noies i nois durant aquests dos anys, perquè ha sigut una experiència molt brutal. Ha sigut molt enriquidora per totes les parts. I tot i que jo no hi he estat massa, més aviat al començament, que no pas amb tot el desenvolupament dels projectes, però sí que la informació que tenim, que tinc, és directa. I l'Eli m'ha anat explicant que el procés, malgrat les circumstàncies, malgrat la pandèmia, malgrat que moltes coses s'han hagut de fer telemàticament, el treball que s'ha fet amb vosaltres ha sigut fantàstic, ha sigut molt, molt xulo. I res més. Bé, sap greu pels que pleguen, però ja toca. I els que continueu, molts ànims, molta força, continueu fent el que heu fet fins ara, si no més, i continueu-nos apretant a l'Ajuntament perquè fem coses que a vosaltres us interessin. Eli? Sí, com ha dit l'Alpi, o sigui, en tots aquests dos anys ens hem trobat que hem hagut de canviar molt les maneres de funcionar, però s'ha dit que mai els hi ha faltat l'energia i la il·lusió de tirar endavant les coses. Sí que hem hagut d'anar-nos adaptant i el que al principi va començar pel projecte més gran que els camins escolars, per exemple, doncs pel Covid va veure's una mica frenat, però aquest any he agafat l'embranzida forta i l'hem pogut acabar executant. S'ha de dir, això s'ha de remarcar molt, que ho han fet molt fàcil. ¿Vale? És que ho han fet, ens han deixat molt fàcil, perquè els hi dèiem un dissabte al matí, doncs allà estaven. Els hi dèiem ara per escoles, perquè no podem barrejar escoles, doncs separats. Quan ens hem tornat a juntar, doncs com si haguéssim vist feia dos dies. Vull dir, molt bon rotllo entre ells, mai cap problema, mai cap conflicte, i si hi ha hagut alguna cosa a debatre, l'hem debatut de forma molt, amb molta bona entesa. Vull dir que no hi ha hagut, ja ho sabeu, mai cap problema, mai cap problema, que no sigués la situació que era complexa. Avui estem aquí perquè, a part de ser el segon ple que es fa anual, diguem, durant el curs, que se celebra normalment el juny-juliol, com ha dit l'Alti, doncs vam pensar que valia la pena fer-lo de forma presencial, encara que haguéssim d'esperar dos o tres mesos, però que poguéssim estar tots aquí i retrobar-nos. Però a part d'aquest objectiu de que és, doncs, com fer el balanç de tot el curs, el que s'ha estat fent des del Consell d'Infants durant el curs 2021, també és molt important perquè va néixer fa dos anys aquest Consell d'Infants i n'hi ha quatre que estan aquí ara, aquí dalt, que ja fa dos anys que ens acompanyen. I avui s'acomiaden. Ja han passat a secundària i llavors ja no poden formar part del Consell d'Infants, però estem segurs que en projectes que farem amb adolescents o amb joves els hi trobarem, perquè s'ho han passat bé, crec. I els hi ha agradat això de participar, crec, en projectes que els hem convidat a formar de part, però que també han proposat de nou. Per tant, jo ara voldria donar la paraula a ells, la veu a ells, i començarà el Lionel. Bueno, durant aquests dos anys, gràcies al Consell d'Infants, hem pogut fer molts projectes i un d'aquests, que ha sigut el més gran que hem fet,
l'hem anomenat camins escolars. També hem posat aparcapatinets i aparcabicis a zones del poble i a les escoles, gràcies a les peticions dels nostres companys. I bueno, està el Consell d'Infants una oportunitat per crear coses que ens demanen nens del poble o gent que ve aquí i s'ho passa bé. I les reunions també són molt xules i cada reunió ha sigut moltes idees. L'experiència ha sigut molt bona i crec que els meus companys també. És una oportunitat que s'ha d'aprofitar perquè, a part de que t'ho passes bé, et passen moltes coses bones, com poder fer projectes o canviar el poble. I per finalitzar, dic que una de les coses que em va agradar més va ser el pregó d'aquest any que vam poder fer nosaltres. Gràcies per l'ajuda de l'Abraham. Abans de la Covid fèiem reunions presencials a l'Ajuntament, veníem aquí els de l'Escola Sant Martí, els de l'Escola Fray Mata, però malgrat la situació que va venir la Covid-19 vam haver de reunir-nos per videoconferència. Ens va costar al principi molt perquè uns es connectaven, altres no, no sabíem què passava, teníem una hora màxim ens va costar molt. I ara, a la post-Covid, com deia l'Elisabet, vam quedar els diumenges als matins, alguns d'una escola, alguns d'una altra, i vam anar per tot el poble a senyalitzar els camins escolars. També vam fer, pel confinament, unes xarxes d'Instagram que ens vam presentar a cadascun i donar una idea per què fer el confinament per no estar avorrits. Hem estat treballant moltes coses, els de les escoles, els de les nostres classes, ens han donat moltes idees, hem intentat fer les possibles i per la festa major ens vam reunir a la sala i vam quedar amb l'Abraham a practicar la festa major i anar parlant de que tot aniria bé i... La meva experiència ha sigut maquíssima. És una experiència que només un nen i una nena de la teva classe poden tenir i és algo molt nou i és que és molt maco. O sigui, només un nen i una nena d'una classe poden anar aquí i fer això, canviar coses del poble al qual els adults no li donen importància, però els joves... Li donem importància perquè és important. I repeteixo, és una experiència maquíssima. Ara, Bernau. A mi m'agrada molt formar part del Consell d'Infants, ja que hem fet moltes coses per millorar el poble i propostes, com meus passos avianants per anar a l'escola, aparcar patinets i aparcar bicicletes, a l'escola i al centre dels pobles, papers d'acollida selectiva a la plaça i, o sigui, queixants de les coses que no ens agraden del poble, com pintades i deixalles. A mi m'ha ajudat a créixer al principi anàvem a l'Ajuntament a fer reunions presencials, però per culpa de la Covid ens vam haver de quedar a casa i fer reunions en videotrucada. I jo em pensava que no faríem res i vam tirar, com per dir-ho d'alguna manera, el projecte més gran del Consell d'Infants dels camins escolars i trobo que és una experiència molt maca, que és això que deia la Caral, que només dues persones poden tindre i aquí em despedeixo. Moltes gràcies. I la Carola? El projecte més gran que hem fet el Consell d'Infants durant aquests 2 anys és els camins escolars. El vam començar el primer any, a meitat d'aquell any, i crec que la idea també va sortir una mica de la relació amb la contaminació i el canvi climàtic una mica perquè no volíem fer servir tant el cotxe i crec que també vam donar aquesta idea per això. El que vam fer primer va ser plantejar-nos com ho faríem perquè tots els nens i nenes del poble poguessin anar a un punt de trobada
i també vam assenyalar, vam plantejar-nos com assenyalaríem el camí per anar a l'escola, com marcaríem on són els punts i també més coses tipus això. Llavors, quan ens vam confinar, va ser una mica més difícil perquè a vegades no et podies connectar a les videotrucades per mala connexió o alguna cosa i va ser una mica complicat. Però llavors, quan vam poder sortir, vam quedar un dia i vam anar pel poble mirant on podia ficar els punts de trobada i per on podien passar els camins. Un cop van tenir tots aquests camins i punts, van fer un mapa i els punts on llarg, o llocs on passàvem els camins i van fer uns dibuixos per representar més un mapa que vam fer de tots els camins on, per on passaríem. I, al final, per assenyalar per on havíem de passar els nens i nenes, vam dissenyar unes senyals amb un llapis que estava en la direcció on s'havia d'anar, que és aquest llapis. Són llapisos així. I amb tot això també ens van ajudar els nostres companys de classe, perquè tot el que parlàvem els hi explicàvem i ells ens deien si els hi estava bé, si volien canviar alguna cosa o si... i ens donàvem les idees per millorar el poble. En general, a mi m'ha agradat molt participar en aquest projecte perquè podies donar la teva opinió i si volies fer algun canvi al poble, s'intentava fer i es mirava a veure si hi havia alguna possibilitat. I ja està, ja no tinc res més a dir. Bé, moltes gràcies. Dono la paraula, si voleu, vosaltres i el segon. Bé, jo seré breu, però crec que el que hem de fer avui aquí és, com a regidors, és donar-vos les gràcies per l'esforç que heu fet, d'acord? Perquè no han estat uns temps fàcils i com heu dit tots vosaltres, doncs fer reunions telemàticament és molt dur i molt pesat. Pels grans ho és, per tant, per vosaltres segur que també, i que de vegades fa mandra, però s'ha de fer. I com deia la Caral, jo crec que heu estat uns dignes representants, que heu d'estar orgullosos d'haver pogut estar vosaltres com a representants de lo que el poble necessita a la vostra edat i de lo que us han transmès els vostres companys. De vegades nosaltres ens ho mirem des d'una altra visió i pensem només en persones com nosaltres, no més grans, i ens oblidem de vegades doncs, que al poble hi ha molts nens i nens molt intel·ligents que tenen moltes coses a dir. I crec que això ha estat la plataforma ideal doncs, per transmetre-ho a nosaltres, mani qui mani, independentment, perquè el que ha de fer l'Ajuntament sempre és estar al vostre costat i ajudar amb el que es pugui. Per tant, gràcies a tots vosaltres. Doncs, també dic que afegir que han fet propostes noves, que, o sigui, fins l'últim dia han estat proposant coses noves. Vull dir, no perquè marxessin, durant l'estiu hem fet trobades i encara siguin proposant. Es podria fer vòlei, Cristian, vòlei. Hi ha altres coses que han sortit que ens els hem d'apuntar per, com extraescolar, veies, que ara, per exemple, hi ha altres coses que han sortit que serviran de punt de partida pels que vinguin, pels que us quedeu i pels que vinguin doncs, a partir del novembre, que seran els que s'elegiran ara d'aquí poc a les escoles. Val? Llavors, per... Ai, perdona, Eva, també volies comentar... No em vull extendre gaire, només afegir-me la felicitació de tots per la bona feina que heu fet i fer una mica un símil. Esteu aquí a la sala de plens i, en el fons, la tasca que vosaltres heu fet s'assembla força al que és la política. I per què? Doncs perquè vosaltres teniu moltes idees i aquestes idees, perquè siguin realitat, s'han de transformar en projectes. I no totes les idees que teniu acaben sent projecte. Algunes es pot, algunes no es pot, per algunes hi ha falta de temps, per l'altra hi ha falta de recursos. Per tant, acabeu seleccionant allò que penseu que és viable i ho convertiu en realitat. I també per un altre motiu, perquè segur que heu passat moltes i moltes hores de feina que no es veuen.
I heu dedicat molt temps i al final aquest esforç s'acaba veient en aquell resultat del qual n'esteu molt orgullosos i que, a més, serà un benefici per tothom, especialment per totes les nenes i nenes i nens de Porreig, i en el qual vosaltres durant molt temps hi heu treballat a l'ombra i que el resultat no es veu fins al final. Però aquest resultat, quan el veieu i quan veieu que els altres en gaudeixen i que el poden aprofitar, jo penso que és l'orgull més gran que us podeu endur, perquè en realitat heu fet una cosa que té molt valor. I segur que accions com aquestes, encara que alguns deixeu el consell i d'altres ho fareu més endavant, ho continuareu fent, sigueu on sigueu i en l'àmbit on es moveu. I això és important, que aquesta missió que heu tingut en aquest consell, aneu on aneu, la continueu tenint al llarg de la vida per fer millor les vostres vides i les vides de tothom el que us envolta, que al final és el més important i la satisfacció que segurament us endureu. Val, doncs ara us volíem tindre un petit detall de reconeixement i esperem entrega d'uns diplomes pels quatre que marxeu. Sí? Salti, per exemple, a canal. La Araceli a Lionel. A la Arola. Només que volia afegir-hi que gràcies també a les dinamitzadores de l'Espai Jove han fet aquesta feina molt divertida. No? Ho han dinamitzat molt bé, han ajudat molt. Em sembla que esteu molt contents de tant de l'Ona el primer any com de la Cristina aquest segon any i sempre hi han estat. Sempre ens han acompanyat tots els actes que hem hagut de preparar i idees i també bueno, crec que esteu contents de ella, ja que sí. Doncs us aporteu també una bona... També penseu que l'Ona tornarà a estar a l'Espai Jove, vull dir que la podeu anar a veure a partir d'ahir ja, i serà. Doncs ara tenim un petit detall final. Val? Doncs hem preparat una coseta que haureu de passar tots quatre cap a aquesta banda, no, sí? Perquè projectarem una coseta aquí a la paret. Val? I us haureu de drets a la dreta.
Bé, moltes gràcies a tots els que heu participat en aquest Consell d'Infants. Els que marxeu, molta sort amb la nova etapa, i els que us quedeu, doncs ja ho sabeu, us toca treballar encara una temporadeta més al Consell d'Infants, juntament amb les persones noves que hi entraran. Per tant, sort als que marxeu i molta força als que us quedeu. Vinga, que vagi bé.